El filòsof Thomas Hobbes afirmava que la seguretat del poble és la llei suprema, una idea que Aliança Catalana compra íntegrament. La seguretat dels ciutadans és prioritària i cabdal per garantir el benestar, la prosperitat, la confiança, la convivència i la llibertat, però també la salut. El tràfic de drogues ha capbussat centenars de famílies catalanes en una espiral d'impotència, desesperació, angoixa, ruïna econòmica i deteriorament físic i cognitiu. Els delictes de narcotràfic han augmentat un 170% els darrers 10 anys. La seva implosió ha provocat una ona expansiva d'assassinats que en una dècada han patit augments del 126% a les comarques tarragonines, del 87% a les comarques gironines, del 81% a les comarques lleidatanes i del 70% a les comarques barcelonines. No són dades d'Aliança Catalana, són dades del Ministeri de l'Interior espanyol. El tràfic de drogues ens mata, ja sigui amb el verí que venen als nostres carrers o amb els trets i ganivetades que ens fumen per protegir el negoci. El cost social anual atribuïble a les drogues il·legals a Catalunya s'estima entre 500 i 800 milions d'euros anualment. Els catalans hem de treballar molt per poder arreplegar 500 milions d'euros i dipositar-los a les arques públiques, perquè en acabat aquests diners es destinin a guarir el mal que fan les drogues, a incrementar efectius policials per contenir-les o a pagar l'estada a presó de qui atempta directament contra la nostra vida. No erradicar aquest fenomen no només contribueix a emmalaltir la societat, sinó també a arruïnar-la en termes econòmics. Ara mateix el port de Barcelona és la principal porta d'entrada de la cocaïna a Europa. A Aliança Catalana aspirem a convertir la capital del país en un referent en innovació, recerca i economia productiva, no en el referent del narcotràfic i el crim organitzat. Si mirem la resta del Principat, haurem de parlar també de les plantacions de marihuana, que s'han doblat en 2 anys, arribant a les 500.000 plantes confiscades el 2023, la majoria a l'interior de pisos i naus, però també a camp obert. Al ritme que anem faran competència deslleial al conreu de blat i d'ordi. El 2022 els Mossos d'Esquadra ja advertien que Catalunya era l'epicentre de la producció de marihuana a Europa. Una producció associada a d'altres delictes, com el frau elèctric massiu, l'ocupació d'immobles buits o la presència de xarxes criminals transnacionals. Tenim xarxes balcàniques, sud-americanes i marroquines gestionant la logística del narcotràfic a Catalunya. La multiculturalitat que vostès vindicaven com a font de progrés i de riquesa atempta i emmetzina contra el nostre jovent. El 65% dels detinguts per tràfic i el 65% dels que ocupen il·legalment immobles són immigrants, un fet que convé no obviar i que cal combatre. Com també cal combatre la corrupció i activitat delictiva dins el sector portuari. Diverses operacions policials han revelat la participació de treballadors portuaris o intermediaris logístics en l'extracció de cocaïna de dins dels contenidors. Som davant una tempesta perfecta. Violència extrema, amb ús de fusells i subfusells d'assalt, manca d'agents policials i unitats especialitzades, dret processal excessivament garantista amb els criminals, laxitud davant les ocupacions il·legals, saturació judicial i immigració desbocada. Un còctel letal que l'administració catalana, sota tutela socialista, no vol ni sap resoldre i que, de fet, es nega a admetre perquè desfà el seu relat fantasiós i de color de rosa respecte a la immigració i verifica que el creixement de la inseguretat a Catalunya no és una mera percepció ciutadana com s'entesten a fer-nos creure. Necessitem dotar de recursos els nostres cossos policials. No pot ser que se'ls lliurin armilles antibales, però no antinavalla. No pot ser que les policies locals no puguin dur armes llargues. No pot ser que exposem els nostres agents davant de criminals que porten armes de guerra. Cal reforçar els controls logístics en ports, infraestructures de transport i zones industrials susceptibles de convertir-se en magatzems clandestins. Cal millorar els sistemes d'inspecció de contenidors, reforçar la seguretat portuària i incrementar la cooperació amb organismes europeus especialitzats en crim organitzat. La lluita contra el narcotràfic, però, no pot limitar-se a incrementar l'acció policial i prou. Cal professionalitzar més el cos i garantir la seguretat dels agents, sí, però alhora cal començar a implantar mesures urbanístiques, energètiques i administratives que dificultin l'auge d'aquestes activitats. Cal endurir el règim penal i penitenciari perquè no continuï sortint de franc i cal expulsar sense contemplacions els delinqüents estrangers, tant si menen una plantació com si han venut una paperina.
No podem continuar sent la plataforma logística del narcotràfic a Europa. No volem continuar sent l'abocador de les polítiques proimmigracionistes del govern d'Espanya. Seny i ordre. La riquesa multicultural que vostès pregonen en aquest faristol i que ningú no sap veure, la pateixen els jutjats del país, saturats amb delictes que abans potser ja existien, però en una proporció infinitament menor. Violacions en grup, agressions físiques, matrimonis forçats, mutilacions genitals, baralles entre bandes, baralles als centres d'acollida, ja formen part de l'ordre del dia de la judicatura, una riquesa d'expedients com no s'havia vist mai. La irresponsabilitat política ha col·lapsat els cossos policials i els jutjats. La seguretat jurídica és una broma. Delictes flagrants que no es jutgen fins al cap de 4 o 5 anys. Casos de reincidència que mai s'arriben a condemnar. Barra lliure per qui vulgui delinquir i en riures dels catalans. A Barcelona, a Salt, a Manresa o a Reus hi ha zones senceres on la llei la marca un clan, un traficant, un imam. La civilització va perdent la batalla mentre avancen models teocràtics i tercermundistes. I vostès què fan? Repartir subvencions a entitats que justifiquen la delinqüència, atribuint-la a un suposat racisme estructural. Mentre els Mossos treballen sense recursos, amb protocols que impedeixen actuar i sota la lupa constant d'una estructura judicial més preocupada per perseguir l'opinió que no pas la violència, els delinqüents campen pels carrers i places com si res, ensenyorint-se de la nostra terra. El sistema judicial espanyol imposat a Catalunya només garanteix frustració, injustícia i col·lapse. Esperar una sentència esdevé una cursa de fons, molt de fons. Vivim en un país on els delinqüents tenen més drets, oportunitats i consideració que les víctimes, on el contribuent és obligat a pagar via impostos l'advocat d'ofici i l'estada a la presó de qui ha entrat il·legalment al país per robar-nos, violar-nos o apunyalar-nos. Una autèntica vergonya. Catalunya no té competències reals. Es limita a gestionar la misèria judicial que li permeten. L'estat espanyol decideix qui fa de jutge, com s'organitzen els tribunals, quina és la legislació penal o processal, i mentrestant Catalunya pinta parets de jutjats i contracta conserges. Aquesta és la trista realitat. El català és foragitat de l'àmbit judicial perquè ni els jutges, ni els fiscals, ni els funcionaris ja no el parlen. Fa pocs dies anunciaven que els funcionaris de l'Administració de Justícia a Catalunya percebran per primera vegada un complement de productivitat vinculat al compliment d'objectius concrets, entre els quals l'ús del català. De debò que hem de pagar perquè ens atenguin en la nostra llengua? No hauria de ser una obligació, un requisit imprescindible? D'això que fan se'n diu prostituir la llengua. L'any 2024 ha estat l'anualitat amb menys percentatge de sentències judicials en català de tot el segle XXI, un 6% del total. Unes xifres dramàtiques que denoten fins a quin punt som privats d'un dret fonamental i en context de vulnerabilitat. Jutjats com el de Ripoll, amb un 75% de sentències redactades en català, marquen el camí a seguir. Votarem a favor de la majoria de punts d'aquesta moció, malgrat que no creiem que la solució al col·lapse passi per obrir nous jutjats ni per abocar més recursos al sistema judicial. N'hi hauria ben bé prou tancant fronteres. I abans d'anar-me'n, perquè no me'n puc estar, a la diputada d'Esquerra, que ha sortit aquí davant i ha dit els jutges que vulguin fer de polítics que es presentin a unes eleccions. A la inversa també, no? Aquells polítics com vostès que volen fer de jutges que passin un procés d'oposicions. O la inversa no compta, perquè jo vull recordar que aquí l'exconsellera Tània Verge em va imposar una sanció de 10.000 euros per dir que l'islam és incompatible amb Occident i que hi ha diversos grups parlamentaris d'aquesta sala que sota el delicte d'odi o el pretès delicte d'odi pretenen escarmentar i judicialitzar també i sancionar la resta de diputats. A Déu el que és de Déu i al Cèsar el que és del Cèsar. Això és un Parlament, no és un tribunal. Com ja deuen suposar, votarem a favor d'una de les reivindicacions històriques dels funcionaris de presons que hem fet nostra en aquest faristol cada cop que n'hem tingut oportunitat.
Celebrem que després d'anys de lluita el gremi hagi aconseguit avançar en les seves demandes i corregir en part les greus deficiències i mancances que presenta l'àmbit penitenciari al nostre país. Les xifres actuals de reclusos superen tot rècord anterior. Potser hi té alguna cosa a veure l'arribada massiva i invasiva d'immigrants que, abusant de la generositat mòrbida dels governs espanyol i català, no només entren irregularment al país, sinó que hi delinqueixen. Més de la meitat dels interns són de nacionalitat estrangera, percentatge que s'incrementa notablement si hi sumem els presos estrangers a qui el govern espanyol nacionalitza a canvi dels serveis delinqüencials prestats. Una vergonya que aquesta proposició de llei no corregirà. En canvi, sí que esmena l'error de no considerar agent de l'autoritat els funcionaris penitenciaris que l'any passat van patir més de 550 agressions, entre les quals 46 lesions greus. Un reconeixement més simbòlic que efectiu. Ja em diran de què els serveix als Mossos, per exemple, ser agents de l'autoritat quan contínuament pateixen agressions físiques sense conseqüències gràcies a un Departament de l'Interior indulgent amb els agressors. Esperem que aquesta mesura que avui aprovarem vagi acompanyada d'un canvi real en les polítiques departamentals i es comencin a iniciar les accions legals pertinents contra els implicats, perquè sense suport jurídic i recolzament institucional, sense que la Generalitat es personi com a acusació, no s'aconseguirà l'efecte dissuasori ni correctiu desitjat. Realment volem enviar un missatge de gratitud envers aquest col·lectiu que cada dia ha de fer front a la massificació dels centres i a la tensió creixent que s'hi viu, moltes vegades sense disposar de les eines necessàries per garantir la pròpia seguretat física i sense una retribució que compensi els riscos assumits. El descontrol que hi ha dins les presons s'evidencia amb dades. 859 telèfons mòbils requisats en un any. Els objectes prohibits circulen amb una impunitat escandalosa dins els centres penitenciaris del nostre país. Individus que són empresonats per cometre tota mena de delictes i malvestats no només no són obligats a treballar per compensar i desagreujar la societat, sinó que gaudeixen de pensió completa en instal·lacions més que confortables amb sala de cinema i piscina i amb una carta de serveis extras, com les prostitutes que es lloguen per satisfer els vis-a-vis de presos que no tenen parella, els consoladors que es proporcionen a les preses dins un kit higiènic bàsic o les depilacions làser que s'ofereixen a presos trans. Ja és curiós, Les esquerres dient-nos a les dones que no ens hem de depilar, que depilar-se és una mesura imposada pel patriarcat, i en acabat algú que es considera dona, malgrat néixer en un cos d'home, li faciliten una depiladora? Facin-s'ho mirar, I res, ara que hem entrat a desembre, recordar que gràcies a les retallades del 2009 es va deixar de donar un lot de Nadal del Corte Inglés a cada pres, perquè és que això ja era surrealista, els funcionaris sense lot de Nadal i els presos amb lot de Nadal. Contra el seu visca la pepa permanent, el nostre seny i ordre. Molts ànims i molta força a aquest sector que literalment allibera la societat del mal contenint-lo. Enhorabona per aquest èxit col·lectiu que esperem sigui el primer de molts.